tardes con Pablo Rotar. Muchas gracias. Como empresa, sí, yo estoy lo que he inventado, si estaba invitado. O los problemas de la empresa de ataque que nos han hecho un poquito. Una empresa que tiene una experiencia internacional, que está fundada en 2010. I que aquí ja podem presentar diferents serveis que necessites. I aquí tenim dos grans departaments. El germà ha estat de l'empresa de Barca, ha estat 5 anys de treball de Barca, que tenen de software, va ser fent que fa un any treballant junts i ja ho sentim, que no ser. I això és el que vam fer aquesta tarda. Per part de l'àrea de software, que ara hi entrarem, farem un repàs breument dels serveis que oferim a nivell de l'enginyeria. És a dir, que si no nostre estat farem tres grans àrees, que és eficiència energètica, sostenible i enginyeria forestal. I quan a eficiència energètica i construcció sostenible, ens estendrem ara aquí, ja que la fira és de biomassa, ens entrem en els projectes de clima. Si el dit interès, la construcció de fusta, llavors us portem tota una mostra d'un dels serveis que donem, doncs aquests daus, representen un quilo de CO2 capturat a l'atmosfera i que ara està per fora de fusta. Una mica la cova d'aquesta part és construeix amb fusta, utilitza materials de fusta per aquestes contribuïdes culturals. Fa un metre cúbic de fusta de faig, per rossejat, de mil grossos representat, però és un quilo de CO2 que hem capturat una tonelada de CO2 i que l'hem fixat en forma de i tinc interès en molts dels temes, ens podem veure després on estan, anar al dia d'anar, desenvolupar. Ara, per fer influx a la part de software, posem una mica els serveis que oferim per l'enginyeria forestal. I és que, per després d'anar amb el sector, alguns dels nostres clients, doncs, que de panys que estan intentant produir biomassa i distribuir biomassa, doncs ens han anat encarregant consultes tècniques o feines tècniques de suport. Una de les que volem ensenyar és l'estella de faig, un productor que és nostre, que és forestal importable, que té estella d'estoc, un any sec al bosc, estellada, i des de que des de la fira podem dir que és acreditada un dels serveis que oferim, doncs, és la tramitació de cadena de custòdia per conflictes forestals. Sabeu que la certificació forestal té dos grans àrees, una de gestió forestal sostenible, de finques o empreses que s'acreditin per treballar amb finques certificades, i tota una altra problemàtica és la cadena de custòdia, que és certificar la cadena de manipulació de productes forestals per poder-los vendre és un altre canvi de certificació i que hem aconseguit que aquesta estella sigui certificada en cadena de custòdia. Això és perquè no és el mateix, perquè l'origen pot ser gestió forestal sostenible, un pla de gestió vigent, l'empresa pot estar acreditada, però si manipula malament, si barreja altres compostos durant el procés, si barreja boscos certificats o no certificats, el producte no seria certificat. La norma estableix uns requisits específics pels productes forestals, ja sigui fusta de troll, fusta serrada, elaborada, palets, etc., o estella forestal. Bé, doncs, en aquest cas, un dels serveis que hem ofert al client és la tramitació de la custòdia i alhora nosaltres hi hem barrejat el tema de la qualitat. Una cosa és parlar de qualitat ecològica, d'origen, de manipulació, i l'altra és de qualitat ecològica. Un dels problemes de la biomassa és que és un mercat molt estructurat, hi ha molts productors, s'han fet moltes proves, molts assajos, hi ha gent que té estocs, però encara no tenim una normativa que estableixi quin és el requisit mínim que ha de tenir cada producte de estella. Els fabricants ofereixen avui moltes tipologies de calderes, uns cremadors diferents, però és molt diferent d'un cremador industrial capaç de cremar qualsevol humitat i qualsevol granularia d'un
pensem que és molt important que els productors es vagin professionalitzant més i tinguin qualitat també. I en aquest cas hem donat suport tècnic per elaborar assajos al laboratori, demanar mostres d'estufa per determinar el percentatge de cendres, poder fer un rifi real, humitat real de la mostra i així successivament corba retromètrica igualment per determinar doncs, que pot estar aquí en 3 anys. Juntament amb el Centre Tecnològic de l'Escola de Catalunya també estem treballant en un projecte per arribar a establir un procediment de qualitat d'estella. Perquè ara tindrem aquesta estella que tenim a l'estat que es pot comprar ja amb un informe de qualitat perquè valdrà només per aquest lot. Aquest mateix productor faci una altra lot, encara que sigui el mateix procediment i la mateixa professionalitat, l'estella no tindrà aquest, no tindrà per certificat que era molt. Llavors, esperem que en breu també s'articuli una mecanisme de control de qualitat, en base a uns premis, de manera que el productor es certifiqui tant en origen, en energia, com també en qualitat. En aquest sentit, són serveis que també oferim als productors i propietaris de agrupacions que tenim de l'estella perquè puguin comercialitzar. Bé, no m'estem més, però dintre del camp d'enginyeria doncs, el que seria qüestió de fisques, o per dir la qüestió ambiental, la qüestió d'incendis, etc. El que correspon a la qüestió de la part de l'estella del bosc, doncs, també obriria un servei de sobrevivència. Si de cas entrem ja a la divisió de software, al departament de software, que són els projectes que tenim a presentar a la fira com a novetat, aquí també hem tingut tres tipologies de projectes que són solucions web integrals, sobre la vida i comerç online. Us presentem un projecte de cada que hem treballat els últims mesos conjuntament amb les dues àrees, des d'una vessant tecnològica i des d'una vessant forestal. Comencem aquí, després aquí, després aquí per raó de volum. Comerç online. Hem creat per aquest mateix productor una plataforma de venda dels seus productes. Actualment hi ha possibilitat de comprar tres productes, que és Castella Forestal, que hem vist la mostra, amb qualitat certificada. Dintre d'ella tindrem dos productes, com és la llenya de roure i llenya de faig. I en quant a serradures triturats, doncs, sota comanda, perquè es deriva del procés de manipulació de tots altres productes. Com que és un mercat que encara no té massa consum ni té massa estructuració, no se sap quina demanda hi haurà de cada cosa, de cada tipologia d'estella, i tot el que són subproductes no hi ha preu, si s'ha de fer ser per acord del productor, no està un preu. Però sí que, no sé si és una funció de microfons. Sí, és una microfons de la web, realment és molt senzill, és una altra compra destinada el consumidor final, creiem que els instal·ladors de calderes és en el seu propi benefici oferir al client final solucions on trobar estella de qualitat, també és de confiança, i creiem que la web de venda online és una solució que es pot extendre a molts territoris, sobretot dins d'un biomassa de zona, perquè és busca una venda local on els preus de la biomassa ja inclouen el producte inclouen ja el transport. Llavors, és la compra és tan senzilla com especificar els metres cúbics, afegir la cistella.